L'àrea bàsica de serveis socials som un equip humà, format per un centenar de professionals que vetllem per la millora de la qualitat de vida, per la igualtat d'oportunitats i per la convivència de les persones als municipis de la comarca del Baix Empordà, mitjançant diferents equips i serveis. L'impuls d'iniciatives i polítiques inclusives facilita la promoció i la protecció de les persones en les seves relacions interpersonals i l'apoderament individual i comunitari a través de la participació activa en processos generadors que impacten positivament sobre la salut, el benestar emocional i la seva qualitat de vida. La nostra raó de ser és acompanyar el procés de vida de les persones, respectar les decisions personals, garantir els drets i les llibertats individuals amb igualtat d'oportunitats, construir barris i pobles més inclusius, promoure l'autonomia personal i col·lectiva, prevenir l'aïllament social, detectar situacions d'emergència i donar-hi resposta, protegir contra qualsevol tipus de discriminació o violència persones i col·lectius, oferir suport i cura en les tasques habituals de la vida quotidiana, donar a conèixer els recursos a la població. La nostra voluntat és que la població senti els serveis socials ben a prop seu. Per aquest motiu, posem a disposició de la ciutadania diferents tipologies de serveis. Els serveis socials bàsics i diferents equips tècnics especialitzats orientats a l'atenció a les persones, famílies o grups socials des d'una perspectiva interseccional i amb mirada inclusiva i comunitària.